Quantes voltes han fet les rodes d'un cotxe si tenen un radi de 40 centímetres i han recorregut 5 quilòmetres? Doncs bé, primer de tot tenim que les rodes d'un cotxe tenen forma circular i ens diuen que el radi és 40 centímetres. Clar, si la roda fa una volta, no? Doncs aleshores tenim que el cotxe haurà recorregut tota aquesta distància d'aquí, no? Al rodar. Molt bé. Doncs, què és el que ens demanen? O què és el que hauríem de calcular? El perímetre o l'àrea? Hem de calcular el perímetre perquè és justament la longitud de la vora. Ara bé, quina és la fórmula del perímetre d'una circumferència? Doncs és 2 per pi per r. Molt bé. Doncs ara, en aquest cas, 2 per 3,14 multiplicat pel radi, que és 40. Doncs anem a fer aquest càlcul. 2 multiplicat per 3,14 multiplicat per 40, que dona 251,2. Amb quines unitats? En centímetres. Molt bé. Però ens diuen que ha recorregut quilòmetres. Doncs potser el que necessitem és passar-ho tot a una unitat intermitja, que són metres. I si no, ho podem passar o tots a quilòmetres o tot a centímetres. Però bueno, anem a fer-ho amb una unitat intermitja. Nosaltres tenim que un metre es correspon a quants centímetres? A 100. Molt bé. Doncs aleshores tenim que 251,2 centímetres, factors de conversió, a sota què hi poso? Un metre o 100 centímetres? Doncs poso 100 centímetres. D'aquesta forma, els centímetres i els centímetres se m'eliminen. I a dalt poso un metre. Per tant, dividir per 100 és moure la coma dues posicions cap a l'esquerra, per tant em queda 2,512 metres. Molt bé, a veure, tornem una altra vegada al nostre problema i nosaltres tenim que si la roda dona un metre, aleshores dona una volta, aleshores el cotxe recorre 2,512 metres. Per tant, tenim que una volta es correspon a 2,512 metres. Està clar que si fem el doble de voltes, aleshores recorrerem el doble de metres. Per tant, està en proporcionalitat directa. Molt bé. Per tant, podem utilitzar factors de conversió. Molt bé. Nosaltres què tenim? Tenim que el nostre cotxe ha recorregut 5 quilòmetres. Molt bé. Però ara nosaltres, en el nostre factor de conversió, tenim que són metres, no quilòmetres. Per tant, haurem de transformar primer els quilòmetres en metres. Molt bé, quina és l'equivalència entre quilòmetres i metres? Doncs l'equivalència és que un quilòmetre es correspon a 1.000 metres. Molt bé, i ara utilitzarem aquesta equivalència per fer el factor de conversió. A dalt què poso? Un quilòmetre o poso 1.000 metres? A dalt. Doncs a dalt posaré 1.000 metres, perquè així a baix posaré un quilòmetre i aquest quilòmetre s'elimina. Molt bé, ara ja tinc distància recorreguda en metres. Per tant, puc utilitzar aquest factor de conversió. Doncs anem a fer-ho. Què haig de posar a dalt? Volta o metres? Doncs a dalt haig de posar voltes, perquè a baix posaré els metres. D'aquesta forma, aquests metres i aquests metres s'eliminen. Tot el que està a dalt multiplicat, tot el que està a baix divideix. Per tant, fem 5 multiplicat per 1.000 i dividit per 2,512
i em dona 1.990,4 voltes.